Jo vaig entrar a la unitat central de delictes informàtics ara fa 10 anys. Tot i que la unitat es toquen diferents branques relacionades amb la cibercriminalitat, jo estic més especialitzada en l'àmbit de protecció al menor. El que em va fer decidir per presentar-me era que tots els inputs que rebia de gent que ja era mosso o inclús els mitjans de premsa eren positius. Es parlava d'una trajectòria professional, es parlava d'un projecte de futur, hi havia un reconeixement social i a mi sempre m'ha agradat el poder ajudar i trobo que era la via més directa per consolidar aquest neguit que sempre he tingut. Si ets dona, si encara tens dubtes de si aquesta professió fa per tu, et diria que endavant. És el canal perquè tot el teu talent i tot el teu potencial surti a la llum. Endavant.